Avui, aquí a Barcelona, recuperem el que podríem anomenar l'esperit del camí. Gairebé després d'un any sense trepitjar terres del camí de Santiago, avui farem aquests quilòmetres que van des de Barcelona fins a Montserrat. És un tros del camí de Sant Jaume que tenia pendent i que em ve molt de gust de fer. El camí comença aquí al parc del Laberint d'Horta, al costat del Vall d'Hebron. Aquest camí, que ens portarà fins a Montserrat, són uns 60 quilòmetres i passa per les localitats de Sant Cugat del Vallès, Olesa, Ullastrell, l'Aeri de Montserrat, per acabar dalt la muntanya de Montserrat. Aquestes imatges són del Laberint d'Horta, on vaig fer una passejadeta abans de començar a caminar. I aquí ja comencem a pujar pel camí de Collserola, que empalma amb el camí de les Aigües i que baixa cap baix a l'ermita de Sant Medir. Espectaculars són les vistes de Barcelona que hi ha des d'aquí a la muntanya de Collserola. Ens desviem un xic del camí per visitar aquest pantà de Can Borrell. El pantà de Can Borrell amb el seu pont penjant. Collons, com balla això? Hòstia! Hòstia! Deixem el pantà de Can Borrell, recuperem el camí i ja enfilem direcció Sant Cugat. Abans d'arribar-hi passarem per Can Borrell i també veurem el conegut Pi d'en Xandri. Arribem a Sant Cugat del Vallès. Visita obligada és el seu monestir.
Segurament el més destacat del monestir sigui el seu impressionant claustre. Va ser construït en el segle XII i és un clar exemple de l'art romànic català. Dei Patris Altissimus, Alleluia, Alleluia. In corde jubilum, Christum datum adoremus, Cal anar en compte en els senyals grogues a la sortida de Sant Cugat. No és una sortida difícil, però sí que es tenen que travessar bastants carrers, rotondes, fins i tot ponts per damunt de les autovies, etc. Finalment, agafem una pista a prop del cementiri que ja ens porta cap dalt la muntanya. Terrassa. Aquí segurament comença el tros més lleig del camí. Són uns quants quilòmetres d'asfalt i urbanitzacions que no s'acaben mai. En realitat s'acaben en el moment que creuem la carretera que va de Terrassa a Martorell. A l'arribar a aquest punt agafem un corriol que ens porta fins a Ullastrell. Evidentment, el plàtan no pot faltar en cap d'aquests camins. I ja arribem al Parc de Montserrat. Quan estic trist i els ànims tinc per terra, quan no he previst que el cor em tracti així, jo vull sentir La sortida d'Ullastrell és molt maca, es fa per aquest corriol que va baixant fins a la riera. Em dones força per superar els obstacles. La riera l'hem de travessar i agafem una pista que ens puja fins a la carretera. Aquesta carretera és la que ja ens entra a Olesa, seguint al lateral del riu Llobregat. Et sento, em dones força, per sempre et vull amb mi.
cal anar molt en compte a la sortida d'Olesa. Hem de fer 1 quilòmetre al costat de la carretera. És la carretera C55 que va de Manresa a Barcelona, una carretera força perillosa, ja que té molt trànsit i molt poc arcent. A l'arribada a la Puda ja ens adentrem un altre cop al camí. Molt maco i molt verd és el camí que va de la Puda fins a l'aeri de Montserrat. També val a dir que té unes vistes espectaculars de la muntanya de Montserrat. La força que tu em dones i que estem junts tota l'eternitat. em dones força per superar els obstacles, em dones força per creuar l'oceà. Soc tan fort quan dintre meu et sento, em dones força per sempre tu. I arribem a l'aeri de Montserrat. Fins al santuari cal pujar per un corriol molt dur i molt recte. Aquest corriol empalma amb el camí de les aigües que ve de Monistrol de Montserrat. Dones força per superar els obstacles, em dones força per creuar l'oceà. Soc tan fort quan dintre meu et sento. Em dones força, per sempre et vull amb mi. Aquí comença la variant que anomenem variant d'Esparreguera. És una variant que comença a Olesa, d'Olesa puja a Esparreguera, d'Esparreguera anem cap a Collbató i de Collbató enfilem cap dalt a Montserrat passant per les coves de Sant Nitre, una pujada molt maca i força dura.
abans d'arribar al santuari passem per davant de la cubeta. La cubeta és el lloc on diu la llegenda que es va trobar la Verge de Montserrat.